L'inseminació és una tècnica que facilita el pas dels espermatozous a dintre de la cavitat de l'úter. És la tècnica més utilitzada i més senzilla. Tenim dos tipus de tècniques. La inseminació amb semen conjugal, la IAC, que és amb semen de la parella, o la inseminació amb semen de donant. Les dues, prèviament a la inseminació, s'ha de preparar el semen amb una tècnica que es diu capacitació espermàtica. Aquesta tècnica separa el líquid seminal dels espermatozous i els hi millora la mobilitat. I si tenim una problemàtica de no espermes, que és la zoospermia, doncs llavors és la indicada la inseminació amb semen de donant.